Bon dia, avui entrevistem a Xavier Cortés, ell és el president d'Unió, i de fet des que és president d'Unió no havíem parlat amb Unió Sant Cugat, no? de com està la situació després d'aquella desfeta de Convergència i Unió, de tot el replantejament que han de fer tant Convergència com Unió després de tants anys d'anar junts i que finalment s'ha acabat. I justament et pregunto per això, substitueixes a Cristina Paraire, que era una de les representants d'Unió al ple municipal, i de fet Cristina, juntament amb els altres dos representants que tenia Unió, ja no són d'Unió, vos heu quedat sense representació en el ple. Ara què fa Unió? Doncs què fem? Doncs seguim la vida política local des de fora de la institució o de fora de les institucions i diguem-ne que ara estem en un procés més intern preparant el Congrés, o ara t'hauré de dir els congressos, perquè en tindrem un d'extraordinari i un d'ordinari, però continuem fent vida local i dia a dia ens anireu veient més, ja se'ns ha anat veient amb diversos actes de ciutat, hem començat ja a mantindre contacte amb diverses entitats locals, però diguem-ne que la nostra presència s'ha d'anar fent major dia a dia i que això ho farem ben aviat amb el nou equip que ja hem constituït, que a tenor dels nostres estatuts, de forma prèvia a la renovació dels òrgans nacionals del partit, anem renovant els quadres en clau local, que ja ho hem fet, i en clau comarcal. Ja sabem que les actes de regidors són del regidor i no del partit, i per tant la possibilitat que Unió entre tindria ser que algun regidor que hi ha ara caiguera i per la llista que va presentar com a Convergència i Unió entrarà algú d'Unió. Però entenent que això és com funciona, creieu que Unió, després dels resultats que va treure les eleccions municipals, hauria de tenir algun regidor? Per descomptat que sí. No hem d'oblidar, tu ho acabes de dir, que la llista que es va presentar en el seu dia era la de Convergència i Unió, per tant, era una única formació política, amb les regles del joc que hi havia aleshores corresponien uns jocs, unes places a Convergència Democràtica de Catalunya i, per altra banda, Unió Democràtica de Catalunya, i, per tant, efectivament, el mandat és de 4 anys, hi ha uns candidats que ho som, des del moment de les eleccions o prèvi a les eleccions, fins que s'acaba aquest mandat de 4 anys. Per tant, 4 anys donen per molt, no sabem el que pot succeir, però en qualsevol cas, jo sempre ho dic, jo soc el següent candidat a qui correspondria entrar i assumir l'acte de regidor, i tant que ho faria, ho tinc molt clar, el compromís amb la candidatura hi és, i el compromís amb Unió Democràtica l'he deixat molt clar, i per tant em correspondria representar Unió Democràtica de Catalunya, que és una forma tan legítima com la que puguin fer-ho els representants, els excompanys de viatge de Convergència Democràtica de Catalunya, en tant que, com dic, la candidatura era conjunta de Convergència i Unió. Quan la candidatura és conjunta, s'entraria al govern i es faria tasca de govern, entenc. No, perquè, com bé sabràs, unilateralment Convergència Democràtica de Catalunya ha decidit que el grup municipal és de Convergència Democràtica de Catalunya, ja no és de Convergència i Unió. Al final teniu un programa conjunt. El teníem, efectivament, i a més un programa que mai Unió Democràtica es podrà atribuir al 100%, però Convergència Democràtica de Catalunya tampoc, per tant, òbviament nosaltres no aniríem contra aquest programa, però en tot cas tinc clar que no hi som i no se'ns espera, i si arribem a ser, doncs haurem de jugar el nostre paper a favor de la ciutat i a favor del que creiem que era el model que Unió Democràtica de Catalunya representava en el seu moment. Teniu la sensació que ha hagut una mena de traïció a l'haver estos tres regidors que inicialment eren d'Unió, que finalment... Seria una mica ridícul dir que no hi ha estat, no? Altra cosa és, això ja forma part del passat, jo crec que hem de mirar el futur i l'encàrrec que ha fet la militància local de Sant Cugat en escollir l'equip que jo abandero ara, no tan sols per substitució de Cristina Paraire, sinó que ara ja de forma renovada per la militància, cal mirar al davant i nosaltres tenim un projecte determinat per definir la ciutat de Sant Cugat. El que no podem continuar visquent és del que ha passat. Nosaltres ja vàrem parlar en el seu dia, ja vàrem valorar quins són els camins que per una banda va prendre el Carles Bulgaroles i per altra banda van prendre l'Ester Salat i la Cristina Paraire, i ara en tot cas el que hem de parlar és del camí que ha de prendre Unió Democràtica de Catalunya en la vida local, amb la fita posada en la recuperació de la presència, la recuperar la presència institucional a les institucions locals de Sant Cugat. La desfeta de la federació com ha afectat a nivell de militants a Sant Cugat? Clar que afecta, seria innegable dir-ho, no? De fet, nosaltres ara estem al voltant d'un centenar de militants i d'acord amb els estatuts, doncs per això l'executiva local té el nombre de persones que té, a tenor de la forquilla que determina els estatuts, i al voltant d'aquest centenar de persones estem.
que sí que puc dir-te és que hi ha hagut persones que han marxat, altres persones que s'han incorporat a la disciplina d'Unió Democràtica de Catalunya a Sant Cugat, i per tant, escolta'm, la nostra delegació continua ben viva al capdavant de Sant Cugat. Si mirem els resultats electorals, quan es presentàveu com a Convergència i Unió, estàveu pràcticament totes les eleccions a nivell de Sant Cugat per sobre del 30% de vots. Quan va arribar el 27S, vau arribar al 4,36, i després el 20D encara vau baixar una miqueta al 3,22. Clar, què pot fer ara Unió a nivell de Sant Cugat, quan a més la tendència és tan... Primer, òbviament, el trencament de la federació, que va afectar electoralment de forma claríssima, però després també aquesta tendència a la baixa en dues eleccions, de moment. L'afectació va ser per tothom, per Unió Democràtica de Catalunya, és obvi, perquè a hores d'ara mires la fotografia i dius Unió Democràtica no hi és, però no hi és pel que ja hem dit, perquè Unió Democràtica havia obtingut 3 representants dintre de la llista de Convergència i Unió. El que sí que és ben cert és que ara hem de treballar de valent, hem de picar pedra al carrer, no és el mateix estar a les institucions i que et vegin gràcies a la feina que feu als mitjans de comunicació que no pas doncs, fer aquesta feina més dura d'anar a picar a portes, d'assistir en els plenaris, de, ja no tan sols el de Sant Cugat, sinó a tots els plens sectorials, els plens territorials, estar amb les entitats, estar als esdeveniments. Passes moltíssimes vegades inadvertit, vull dir, això és així. Una cosa és que la ciutadania o els representants de certes entitats et reconeguin, i més quan has tingut un bagatge actiu a nivell polític i a nivell social, com ha estat el meu cas i el d'altres companys de la delegació local de Sant Cugat, però passes inadvertit, vull dir, es fan els reculls de premsa i de més i tal, i òbviament no surts a les fotos, no se t'esmenta, etcètera, etcètera, no? Per tant, cal fer una feina, que és la que estem preparant. Ara reitero que estem en una feina més interna treballant de cara al període precongressual, però el que és ben cert és que no deixem d'estar actius en la vida local, no? I hem estat en diversos sopars i hem estat en esdeveniments d'entitats que se'ns ha convidat, sense anar més lluny. Aquest vespre ara hi ha un sopar, avui divendres, un sopar solidari del Sanco, i allà hi serem també, vull dir que ens deixem veure allà on som convidats, doncs procurem ser-hi. Deies, no tenir representació costa molt aparèixer en els mitjans. Què es pot fer, a banda d'aquesta presència en actes, intentar que la gent vella que encara que no teniu representació, feu política activa, què es pot fer perquè la gent realment reconega que hi ha Unió i que té força a Sant Cugat i que la idea és que en les properes eleccions torna a tenir representació? Nosaltres tenim clar que aquesta és una cursa de fons, vull dir que ara no cal fer una sprintada i dir, escolta, hem de fer ja unes accions determinades, les estem començant a elaborar, us les presentarem, utilitzarem òbviament els mitjans de comunicació perquè també feu ressò d'aquelles activitats que volem fer com a Unió Democràtica de Catalunya. El que sí que puc dir-te és que amb aquelles entitats a les quals ja hem assistit en els seus actes, ja ens han convidat a no deixar-hi de ser i ens han convidat també a fer-nos partícip de les seves qüestions. També succeeix que quan no hi ha unes eleccions polítiques a la vista i apareixes en una entitat, la recepció amb la que t'acullen les entitats és totalment diferent. Ja no vas a tan sols allò a buscar el vot, sinó que vas a buscar l'opinió d'aquestes entitats, vas a parar l'orella i vas a escoltar els seus dirigents, i per tant t'he de dir que la rebuda que hem tingut fins ara doncs, ha estat tan bona com sempre per part d'aquests dirigents d'entitats que ens han acollit i que ens han escoltat fins al moment. En breu sabreu i coneixereu doncs, quin és aquest pla d'actuació que Unió vol presentar a través dels mitjans de comunicació a la societat santcugatenca per dir la nostra i sobretot per estar en contacte doncs, amb els pilars fonamentals de la representativitat de la societat civil santcugatenca. No sé si teniu algun sector o fins i tot territorialment on s'ha de fer especialment èmfasi perquè Unió no aconsegueix estar tan present. El farem en tot el municipi, o sigui, per nosaltres és tan important les Planes com la Floresta, com Valldoreix, com Mirasol, com tots els barris, els històrics i els de nova creació del nucli de Sant Cugat, de la mateixa manera que per nosaltres és tan important la joventut, com el sector esportiu, el cultural, l'empresarial, el comercial, l'educatiu, etc. I per tant, territorialment com sectorialment farem la feina que calgui fer per tal de tornar a estar presents en les institucions. Quan parlo d'institucions em refereixo, òbviament, no tan sols al consistori a l'Ajuntament de Sant Cugat, sinó a l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix i tan presents com sigui possible en aquells òrgans de representació sectorial. És un repte important arribar a tota la ciutat. Sí, però crec que malament faríem si anéssim tan sols a intentar buscar una escletxa. Per tant, escolta'm, d'ambició no ens en falta, com a qualsevol altra força política, òbviament, i per tant tenim 3 anys per endavant doncs, per fer aquesta feina amb calma i de forma
reflexiva y tenint clar quin és l'objectiu al qual volem assumir. Sempre s'explica que la política de Catalunya i per extensió Sant Cugat es divideix en tres eixos, el que seria independentisme, centralisme, i sembla que per aconseguir vots hem d'anar cap a l'independentisme, no? El dret a esquerra, amb el tema de les confluències i tal, sembla que l'esquerra, centre-esquerra, està guanyant una mica de força, i entre vella i nova política, que se'n diu, la nova política és el paradigma per anar a buscar vots. Com es pot buscar vots des d'un partit, i ara perdona si dic alguna cosa, Unió no està en l'independentisme, tampoc està en l'unionisme central, sinó que estaria al terme mig. Ja t'agraeixo l'equidistància. Sí. Entre dreta i esquerra no és un partit d'esquerres. No, centre-centre-dreta. Exacte. I entre vella i nova política, no sé si esteu plantejant, perquè tots caminem ara, no?, cap a anar cap a la nova política, però la visió des de fora és molta gent, Unió és un partit molt vell. Clar, esteu justament visió des de fora, en els eixos, a la part contrària d'on es van a buscar vots. Totalment d'acord amb que probablement estiguem ara en les parts minoritàries dels espais dels quals has parlat. La trista realitat és que no tenim representació al Parlament de Catalunya, ni tampoc la tenim en la política en clau espanyola. I també la representativitat que ens queda en molts consistoris catalans és poca. Per tant, hem de ser realistes, hem de tocar de peus a terra i hem de dir, escolta'm, no, estem en aquells posicionaments minoritaris, però creiem que efectivament tenim en la història, per bé i per mal, dels anys que porta el partit en dansa, són 84 anys, i amb una ideologia determinada, i que per tant això és el bagatge, la motxilla que portem a sobre. Per alguns ha estat un llast i per això suposo que ens han abandonat, i per altres continuen sent uns actius que cal actualitzar. Està clar, els partits polítics no són més que el reflex de la societat, i per tant també haurem de saber posar-nos al dia amb els nous reptes que la societat reivindica. A partir d'aquí, també afegit aquest problema de la comunicació, si no tens representació institucional, doncs haurem d'intentar vendre el producte d'una altra manera, però el que està clar és que, com bé et deia, no tan sols amb un, sinó amb dos congressos, enguany Unió Democràtica ha de saber adaptar el seu paper a les actuals demandes socials. S'enfronta una redefinició al partit. Totalment d'acord. Això crec que, ara bé, hi ha qui parla de refundació perquè té la necessitat imperiosa d'amagar o de deixar de banda el seu bagatge, el seu passat. No és el nostre cas. Nosaltres ens sentim molt orgullosos de dins la Unió Democràtica de Catalunya, d'haver nascut l'any 31, de tenir una ideologia com és la social cristiana o la democràcia cristiana, de ser catalans i catalanistes i nacionalistes catalans, sense cap tipus de subterfugi. I per tant, a partir d'aquí, continuarem plantejant les nostres propostes polítiques, entenent que estan entre les millors que pot necessitar, en aquest cas Sant Cugat i la resta del país, Catalunya. Teniu un altre repte molt gros sobre la taula, és que esteu en preconcurs de creditors. Correcte. Què significa estar en preconcurs de creditors? Doncs a mi d'entrada t'he de dir que m'ha agradat molt el coratge i la valentia de l'actual dirigent, del Ramon Espadaler, de sortir i dir, escolta, no, tothom anava parlant del deute d'Unió i semblava que Unió no en deia res, no? I en tot cas, els dirigents actuals i aquells que s'han de postular en aquest congrés que tindrem al llarg d'aquest any per fer la renovació de la nostra direcció nacional, doncs han de prendre unes solucions que no són gens fàcils, que és acomiadar personal, que és tancar seus, que és fer un seguit d'accions per subsistir econòmicament. El deute dels partits polítics no acostuma a ser petit, però en aquest cas el que ens afecta és el d'Unió Democràtica de Catalunya, i fer front a aquest capital que hi ha com deute és difícil, és complexa, però s'havia de fer. 16 milions són. 16 o prop de, jo et diria que encara aquí parlava de prop de 19, igual, no em vindrà de 3 perquè és que és molt gran la xifra, i en qualsevol cas s'han de buscar fórmules i s'han de buscar solucions. Però en tot cas, el que crec que era important és que l'actual direcció d'Unió Democràtica de Catalunya s'arremengués, sortís, fes front a aquesta circumstància i digués, senyors, des d'un punt de vista empresarial hem de prendre una decisió i l'hem d'assumir.
Per tant, què és important? Això en clau nacional, en clau local, de dir, no, seria absurd dir que no ens afecta, perquè home, sempre necessites d'aquest paraigües que és l'estructura nacional, doncs perquè et doni ampara i cobertura en campanyes determinades o en altres situacions, o en altres qüestions. En clau local doncs no tenim la càrrega d'aquest deute, però òbviament sí que és un tema del qual no pots dir que no va amb mi, perquè escolta, formen part d'una estructura nacional i per tant és un problema compartit. Sempre es diu, no? Els partits depenen sobretot dels militants. Directe.cat va fer un exercici de dividir el deute que tenia Unió al juny, o sigui que segurament ha variat una miqueta, no? Entre el número de militants, i sortia que cada militant hauria de posar 5.000 euros per a poder acabar amb el deute que té Unió. És una realitat de que amb les quotes dels militants cap partit suporta la seva estructura. Cap. Ni els més petits ni els més grans. A partir d'aquí és obvi que si no tens representació institucional i no tens els ingressos derivats doncs aquests càrrecs públics que d'una banda reps unes subvencions oficials per fet de tenir representació, d'altra banda pel fet de tenir certs vots doncs tens unes altres compensacions en el cas de que hagis assolit aquesta representació, i d'altra banda els càrrecs electes i públics fan unes aportacions al partit que són les que mantenen les estructures, o si més no, així és com funcionava fins ara Unió Democràtica de Catalunya, i no tan sols amb les quotes dels militants. Escolta, jo mateix pago 61 euros amb números rodons i la meva dona, en tant que segona militant de la família, doncs paga una quantitat molt inferior, i per tant amb aquestes quotes és obvi que es fa difícil, i amb el nombre de militància que ja se sap que pot quedar en aquests moments a Unió Democràtica de Catalunya, doncs no es pot tirar endavant per si mateix aquesta estructura tal com la teníem dimensionada. Per tant, una altra cosa que cal fer front és a dir, escolta'm, com sostenim el que és l'estructura en clau santcugatenca, també deixa'm dir doncs, que haurem de fer una reflexió, i per tant també molt probablement ens hàgim de qüestionar, doncs, ja ho hem començat a fer, el tema del local, no? La seu doncs, que històricament hem mantingut els quatre cantons, doncs, és el primer punt que ara hem d'abordar en ferm. Per dir, bueno, sí, segurament deixar-ho de tenir la seu. Una de les qüestions probables és que deixem la seu i busquem un altre espai on poder continuar fent la nostra activitat. Parlàvem abans, no, d'aquest marc d'anar a buscar vots. Com un partit que té un problema tan gros a nivell intern, com és un preconcurs de creditors, un deute tan alt, pot arribar a la ciutadania i plantejar que són l'opció de gestionar el bé públic? Mira, el que ens demostra la ciutadania, i tu abans ho deies amb aquests tres eixos, i de ben segur n'hi haurien altres de secundaris, però també que reflecteixen, el que la ciutadania vol és pluralitat, i el que la ciutadania no vol és una veu única, i el que la ciutadania vol és opinar, i per poder opinar i dir la seva ha de poder agafar d'entre aquells productes que se li ofereixen. I nosaltres creiem que el producte de la Unió Democràtica de Catalunya continua sent interessant per una part de la ciutadania. Nosaltres a hores d'ara en aquests moments no aspirem a ser una força majoritària, ni molt menys. És més, en Ramon Espadaler ja ha parlat de buscar certes confluències amb altres formacions polítiques o amb altres veus que són dissidents d'altres formacions històriques a Catalunya, i per tant tenim clar que hem de buscar un espai, però que sí que creiem que el tenim. Que l'espai d'Unió Democràtica de Catalunya existeix a Sant Cugat i existeix a Catalunya, d'això no en tenim cap mena de dubte, i tenim clar que la part de la ciutadania el pot prendre com a model per vertebrar un ajuntament o un país. Parlaves d'aquesta proposta de Ramon Espadaler, l'explica. Espai catalanista de centre, que tindria Unió, i veus que eren del PSC i de Convergència. Què vol dir això? Doncs vol dir que efectivament amb aquest trencadís que s'ha creat, no?, amb aquest mapa i amb aquest panorama polític que teníem doncs, des de la transició doncs, fins a aquest procés exprés doncs, que s'ha engegat i que ara no sabem ben bé on està, doncs hi han hagut personalitats, persones no tan públiques, que han començat a dir, escolta'm, jo creia estar en un projecte polític que creia que representava una opció, o que creia que la velocitat d'aquest creuer
doncs, del nacionalisme català per portar Catalunya cap a un altre estadi de futur, creiem que millor per la societat catalana doncs, era el correcte i que aquest cop de gas que s'ha donat doncs, ha trencat moltes coses i que per tant s'ha de reestructurar i s'ha de tornar a posar el motor a punt per portar el país cap allà on creiem. Sí que veig prou interessant i a més em sembla doncs, prou enriquidor que la societat tingui quantes més opcions millor i que d'aquest trencadís s'ha de recompondre i que per tant hi ha veus discordants, igual que hi ha persones que han sigut veus discordants dins d'Unió Democràtica de Catalunya que han anat cap a altres projectes, doncs hi ha un trasbàs d'altres veus, ja sigui de CEC, ja sigui del Partit Socialista o ja sigui de persones que no estaven enquadrades enlloc, doncs que tenen ganes de fer política o tenen ganes de dir la seva en aquest espai doncs que pot ser interessant de trobada per forces polítiques doncs, que creuen que hi ha un projecte, digue-li federal, digue-li confederal, en qualsevol cas, que hi ha un projecte que no és el d'uniformitat, que aquest és el que ningú desitja i que es basa fonamentalment en el dret a decidir, que recordem-ho, el dret a decidir com a tal, doncs, no s'ha dut a terme en la seva pluralitat o en la seva vessant més àmplia. No? Justament parlaves de dret a decidir, ara estem en una legislatura per allà del Parlament en què s'havia plantejat que en 18 mesos, que ja no en són 18, sinó que no sé si en serien 16 ara, no? No sé si ho saben ells, quants en seran. Catalunya hauria d'estar ja a les portes de la independència, en una Constitució redactada, en un referèndum sobre la Constitució. No sé des d'Unió com esteu veient com està portant-se això, si realment veieu factible aquest full de ruta que s'havia parlat tant, per tant, per Junts pel Sí, després també per la CUP agafant el full de ruta de Junts pel Sí. Jo crec que és obvi que el full de ruta ara ningú sap on està. Vull dir, estem assistint aquests dies al debat del Parlament de Catalunya on la CUP doncs, torna a dir la seva. La CUP, no oblidem, que és qui està marcant els tempos o ho està intentant fins al moment. Malgrat no de manera exclusiva, l'expresident Mas, o el president Mas, com se diu protocolàriament, però l'expresident de la Generalitat era el president Mas i va voler allargar tant com va ser possible les negociacions fins que es va veure expulsat de la vida política institucional per decisió de la CUP, no per decisió de la ciutadania, però en qualsevol cas ara ja es visualitza doncs, que aquests 18 mesos no seran i en qualsevol cas el que tampoc se'ns portarà és aquesta suposada independència per incapacitat de la pròpia estructura del país. No? La situació econòmica financera és la que és, la pròpia i la conjuntura internacional, i a nivell social el que no està gens clar és que hi hagi una majoria de la ciutadania que opti doncs, per aquesta realitat. I per tant s'hauran de redefinir prou aspectes. No? I l'acció de govern doncs, és la que és, la que cada dia els nous dirigents dels respectius departaments doncs, van dir, escolta, allò que havíem dit en tan pocs mesos, doncs, de ben segur que no podrà ser ni les llistes d'espera, ni les solucions a l'estructura de la Hisenda Catalana, ni de la seguretat social pròpia, etcètera, etcètera. Dius que no hi ha una majoria clara, però ara hi ha una majoria absoluta, com a mínim, en el Parlament. Sí, però aquesta majoria parlamentària el que queda clar és que no reflecteix una majoria social, no? I en qualsevol cas, jo com a nacionalista, com a sobiranista, ja estic d'acord de que hi hagi la majoria més folgada que hi ha estat mai de sobre un procés sobiranista català. Però, malauradament, el que ha comportat això ha sigut una fracció social, no? I crec que això és el que no és gens bo i el que caldria és extendre aquesta majoria perquè realment fos molt... El problema és que no hi ha majoria enlloc. És això. Ja ho has dit tu mateix, no? Està clar. Però bàsicament on no n'hi ha és a nivell social, que és on ha d'estar, jo ho deia abans. No? Escolta'm, els representants polítics no són més que els representants de la societat i en aquest cas sí que és ben cert, doncs, sabem quina és la composició del Parlament i què costa un escó a Barcelona i què costa un escó a Lleida i quina és la realitat del Parlament respecte a la realitat social. En qualsevol cas, malauradament, dic, no hi ha una majoria social
cada una manera descarada, oberta, doncs vulgui un procés de ruptura com el que es pretén en aquests moments, a més de forma unilateral o suposadament unilateral, perquè es deia que la via del diàleg s'havia d'abandonar i que semblava ser, fins i tot en paraules de l'actual president Puigdemont, que deia que sí, que unilateralment podria ser, ara fa uns mesos sí, ara fa uns mesos no. Bé, doncs jo crec que hi ha una indefinició perquè efectivament en 18 mesos la solució no crec que sigui abarcable. Aquesta legislatura no deixa de ser el resultat del 27 de setembre, en el que al final va haver aquest acord entre Junts pel Sí i la CUP, i en què Unió no va aconseguir representació. No sé si després d'aquell resultat heu fet un replantejament intern sobre el que va significar aquell 27 de setembre. Em refereix que en quant a unes eleccions enteses per alguns partits en clau plebiscitària i en què el missatge d'Unió dins d'aquest debat no va tenir la força esperada, encara que en percentatge tampoc van quedar excessivament lluny, no?, de poder entrar. Aviam, jo en tot cas, ja que tornem al 27S, el que hauríem de recordar és que Unió Democràtica de Catalunya és l'únic partit que aplica el dret de decidir dintre de casa, i que després d'aquella pregunta que tants comentaris va portar en tertúlies i debats... Era una pregunta complexa, s'ha de dir. Doncs, però és que jo crec que la situació és complexa, vull dir, no és un tema, no es pot agafar la balalà i dir, bueno, li donem aquí qualsevol sortida, és un tema complex, buscar la sortida nacional òptima per Catalunya no és fàcil, perquè si no, no s'hi hem esperat tant de temps i si no ja la tindríem, no? I si complexa era la pregunta en si, jo diria que més complexa i profunda era encara el preàmbul que duia la pregunta. I Unió Democràtica de Catalunya diu, escolta, no, si nosaltres no renunciem a res, el que no volem és fer-ho d'aquesta manera. La política, què no és la política si no és diàleg? I si no hi ha diàleg, ni dintre de casa ni fora de casa, és que no pot existir la política. Nosaltres, per tant, diem, escolta, anem a dialogar. Que és difícil, que a l'altre costat costa que se t'escolti, sí, ja ho sabem, però no és impossible. Hi ha forces polítiques espanyoles que sí que estan d'acord ja amb que hi hagi un referèndum, no? Escolta, no, és minoritària, sí, d'acord, però és que el bipartidisme fins ara havia comportat el que havia comportat i, per tant, això tampoc no era fàcil. Per tant, escolta, clar que hem fet la reflexió i clar que l'hem de continuar fent. Jo crec que no hem de ser els únics que hem de fer la reflexió pel fet d'haver deixat de tenir representació institucional a Catalunya i a l'Estat espanyol, sinó que la reflexió l'han de fer tots els partits polítics i veure realment que no podem enganyar la gent, que hem de ser més honestos, que hem de ser més transparents i que hem d'explicar la veritat a la ciutadania. I que, de moment, la veritat és que Unió Democràtica de Catalunya no té representació institucional, això és innegable, però la veritat no és que Catalunya serà independent en 18 mesos. Parlem de Catalunya, com ara estem en tot el debat a nivell espanyol, de qui serà el futur president i el govern. Des d'Unió com ho veieu? Perquè hi ha aquest pacte entre el PSOE i Ciutadans intentant que entre els dos puguen arribar al govern, però després hi ha les converses del PSOE amb Podem, i després hi ha el PP, que sembla que ha renunciat, encara que és el partit més votat, tampoc. Diguem-ne que el Partit Popular, permetem, ara és una opinió personal, vull dir que, escolta'm, soc la força que ha tret més vots, però no els suficients com per assolir el govern, rep el mandat, vull dir, hi ha unes regles del joc que s'han de complir, i per tant hi ha un àrbit que davant de un govern renovat, doncs el que diu a qui li correspon prendre les negociacions o a qui li correspon intentar formar govern, i que el cap de l'Estat espanyol el que ha dit és de dir, escolti'm, que sigui el temps del diàleg. És ben cert que hi ha un excessiu teatre i que ens hem acostumat a que la política és més teatre que no pas la feina de gestió o que no pas la feina del debat intern i que no sabem viure gairebé sense aquest teatre i que estem tots pendents avui quina és l'última escena o quin és el darrer vodevil que se'ns mostrarà pels mitjans de comunicació. Però el que és ben cert és que s'ha de donar el temps perquè es formi el possible govern. Que no és fàcil, ja ho sabem, s'ha acabat amb el bipartidisme a l'Estat espanyol.
de moment no s'ha acabat perquè sembla ser que no hi ha una alternativa suficient perquè es produeixi el canvi, no? I el que però ara depenen, no?, d'altres. Efectivament, coses. Així és, però és que fins i tot es depèn del lideratge intern dins del Partit Socialista, doncs que no està clar, però també és ben cert que el mateix succeeix en el Partit Popular, i malgrat que són partits doncs, amb una estructura molt fèrrea, més el Partit Popular que no pas el Partit Socialista Obrer Espanyol, o la Susana Díaz, doncs cada dia surt i diu la seva sense cap tipus de problemes, les veus a dintre del Partit Popular són minoritàries, aquelles que diuen senyor Rajoy, a part de ser, su tiempo ha terminado, però ja hi comencen a ser, i bé, doncs aquí efectivament aquests lideratges també han de saber jugar i veure doncs, quin és el seu moment i si aquest moment s'ha esgotat ja per donar realment un canvi en la vida política, en aquest cas en clau espanyol. Que si no, doncs s'hauran d'anar a unes noves eleccions generals i a partir d'aquí doncs, veurem quin és l'estadi que se'ns vislumbra uns i quin altres. Quin escenari t'agradaria més? Arribar a eleccions o que realment hi hagués un pacte entre alguna de les forces? Aviam, jo com a persona que estic significat en un partit polític i per tant que m'agrada el debat, jo crec que ja és prou enriquidor el fet de que es produeixi aquesta situació que estem visquent ara. Perquè malgrat tot plegat, escolta, la vida, en aquest cas, del conjunt de l'estat espanyol continua endavant. No? En tot cas, el que sí que em preocupa molt més que aquest debat és el que el govern en funcions continua fent com si fos un govern amb les mateixes condicions que abans de les eleccions generals. No? I això sí que em preocupa més, perquè el que sí que continua és un govern en funcions picant permanentment divendres rere divendres sobre una Catalunya doncs, que no pot fer res sense que l'estat espanyol, el govern en funcions de l'estat espanyol, continuï criticant de manera persistent. No? A partir d'aquí, jo crec que, reitero, hem de respectar les regles del joc. Hi ha uns terminis. És ben cert que estàvem acostumats a que es guanyaven unes eleccions i el govern començava a treballar. Ja n'hem tingut de seguides, s'ha trencat. I s'ha trencat, i aquí a Catalunya, què n'hem de dir? No hem esgotat els mandats, la voluntat de l'expresident Mas va ser de tornar a convocar eleccions, malgrat Unió Democràtica de Catalunya deia que no, etcètera, etcètera, i ens hem trobat el que ens hem trobat. I el que és ben cert és que això genera una inestabilitat i que també és ben cert que les regles del joc convencionals diuen que davant d'una situació econòmica complexa tant a nivell nacional, estatal, internacional, doncs convindria una estabilitat governamental, que de moment el que també es veu és que les tres forces polítiques que haurien de donar sortida a aquesta alternativa al govern popular, no sé fins a quin punt podrien generar estabilitat. Però jo crec que de moment el que hem de ser respectuosos és amb les regles del joc que hi ha establertes i deixar que les forces polítiques esgotin el debat. Em sembla coherent amb el que t'he vingut dir fins ara, de dir que no és la política si no és diàleg. Unió no té representació al Congrés, però al costat de qui estaria, de quin pacte? És a dir, si s'hagués de sumar a algun lloc, seria a favor del Partit Popular, que sembla que tira la toalla, d'aquest pacte entre PSOE i Ciutadans, de Podem? Jo crec que ara seria fer política ficció i no puc parlar tampoc en nom de la direcció d'Unió Democràtica de Catalunya. Jo crec que som uns mers espectadors i que hem d'esperar que les coses evolucionin. En tot cas, el que sí que hem de demanar com a partit polític català és respecte cap a Catalunya, que crec que en aquests moments no està havent-hi tot el que s'ha de produir. No? I el que sí que em preocupa, i això ho dic com a català i com a militant d'Unió Democràtica de Catalunya i coherent amb aquesta voluntat del dret a decidir, és que el referèndum pactat que nosaltres volíem doncs estigui amb... Ara, depèn de que hi hagi un acord o no amb que el referèndum desapareixi o tornis a posar-se damunt de la palestra. No? Home, això sí que em preocupa, la voluntat dels catalans del país jo crec que ha d'estar per damunt de moltes altres coses que no pas el ninguneig ara de les ànsies de poder d'un partit o d'un altre. Doncs Xavier Cortés, ha sigut un plaer parlar amb tu. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres, al Cugatenc, i espero, això que has dit abans, que no havíem parlat encara, doncs a partir d'ara anem parlant força més sovint. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.